Hola, us presentem el quadern Lectosplash 3. És un quadern de velocitat i comprensió lectora en català de 48 pàgines amb solucionari al final. Aquest quadern està enfocat per treballar a finals de tercer de primària i preparar el pas cap a quart. Tot i així, considerem que es pot utilitzar en altres cursos segons el nivell lector de cada alumne. Aquest quadern és un ajut específic per a la millora de la velocitat i capacitat lectora. Ens basem en el principi a llegir se n'aprèn llegint. Aquest quadern permet a l'alumnat treballar individualment. L'objectiu és fer ampliació del camp visual, gimnàstica d'ulls, rapidesa, comprensió, anticipació i divertiment. És necessari que l'alumne practiqui la lectura, però sempre amb comprensió lectora. Per poder tenir coneixement del que l'alumne comprèn, el que llegeix, ens cal fer-li preguntes. És aquí on el quadern Lectosplash se'ns presenta com una solució pedagògica d'exercicis divertits en variació de textos, endevinalles, refranys, còmics, en variació de propostes com dibuixar, triar, titular, completar, i així formen una activitat lúdica lectora, on ens permet que l'alumne s'aficioni a la lectura responent, i d'aquesta manera podem comprovar que fa una bona comprensió lectora. Pedagògicament, hem fet un doble espaiat entre paraules per a poder fer una millor comprensió lectora. Quan llegim, els ulls no segueixen un moviment continuat, sinó que fan una sèrie de salts anomenats fixacions. En cada salt, l'ull queda immòbil una fracció de segon, i en aquest instant la mirada queda fixa, i l'ull abarca les lletres que circumden aquest punt. Aquest espai s'anomena camp visual. La velocitat lectora ve determinada pel temps que el cervell necessita per donar sentit a la informació. Per tant, no es llegeix més ràpid movent més de pressa els ulls, però sí ampliant el camp visual. Creiem que és una fantàstica eina complementària per l'aula, per l'estiu, amb solucionari a la part final. D'aquesta manera, podem aconseguir que l'alumne faci una bona comprensió lectora.